Bueno, doncs ara ja seríem dins aula. Vale. Bueno, aquí, des d'escoles que venen amb els fiètics i fent classes sobre bolets, part teòriques de xouquins de tallers de cuina, intentar donar-li els màxims possibles. Molt bé, per quanta gent teniu aquí? Doncs aquí caben unes 25 persones. Molt bé. I amb una visita guiada començaríem dins aula. Vale, perfecte. On faríem amb una explicació molt esquemàtica, molt bàsica, d'un principi micològic per entendre el món dels bolets, què passa en el bosc dins el món dels bolets. Vale, perfecte. I una vegada entès això, podem anar cap al laboratori i començar el procés de cultiu. Vale, doncs si m'ho ensenyes, jo vinc a veure-ho tot. Si aneu al laboratori jo vaig a la cuina i ja m'ho feim després. Vale, fins ara. Bueno, doncs ja som dins del laboratori. Molt bé, perfecte. I aquí començaríem sempre amb un bolet fresc. Molt bé. Això què és? Això és una gírgola de carn. Vale, això es troba a Menorca? Sí, molt fàcilment. Vale. Bueno, doncs des d'aquest bolet hauríem de començar recolectant les espores, que és com si fos la llavor del fong. Vale, per extreure-li d'alguna manera, no? Sí, hauríem de treure-les. Sempre estan caient d'aquí davant. Vale, perfecte. I com ho feu? Només hauríem d'agafar un paperet, posar el paper, el bolet damunt i tapar-lo. Vale. Així, i el tapem. Sembla molt senzill, això. No mira com difícil que és començar. I això s'està aquí... Un dia. Un dia. Amb nevera o temperatura? No, aquí damunt ho deixaríem i ell mateix aniríem mullant espores. 24 hores després, podem agafar que ja el tenim preparat i aquí tindríem milions d'espores. Ostres, no. Tot això, marró. Es pot tocar. Sí, sí, vol ser. És una pols molt fineta. Milions d'espores. Ostres. I amb això podeu fer ja... I això ho hem de fer créixer, ho hem de germinar. I aquí ja començaríem amb un medi de cultiu, començaríem emprant una placa Petri, on desenvoluparíem un medi de cultiu que nosaltres fèiem de forma molt casolata, amb cerveses i patates. Això m'ho has explicat un altre dia. Un altre dia xerrarem millor. Això ho crearíem el medi de cultiu, posaríem aquestes espores aquí dins i elles mateixes creixerien i formarien un miceli. Ostres, això és com màgia, eh? Sí, quasi. Bueno, és un procés natural, al final, no? Com, jo què sé, la fotosíntesi o, vull dir, processos naturals que al final desenvolupen. I això és... Ho tindríem incubant 21 dies i 21 dies després, veus tot això blanc que hi ha aquí dins, que és com un cotó? Doncs un miceli. Seria com sabre dels bolets. Mare de Déu. I després això ens ho mengem. Bueno, no exactament això, però ha de seguir creixent per treure bolets. Per tornar a ser això, no? Per tornar aquí. I quants bolets poden sortir d'una placa així? D'una placa Petri? Milions. Què dius, ara? Milions, sí. A partir d'aquí ara només emprarem un trosset com mitja ungla. Vull dir que imagina. Ostres, tu. Molt bé. I d'aquí ja passaríem al restaurant, no? O, bueno, a la cuina per poder veure... Bueno, primer haurem de treure bolets d'aquí, no? Vull dir que anem a seguir els passos. Vale, vinga, jo ja m'avanço. Fantàstic, som-hi. I això que tens a les mans era la placa de Petri, no? Bueno, sí, la placa Petri que us hem mostrat tantes, i ara aquest fong l'hem de fer créixer més. Aquest tipus de fongs el que fan és degradar llenya. Entonces ara hauríem de passar a un substrat llenyós, simplement triturant fustes. O sigui, això són fustes triturades, quin tipus de fusta és? Sí, això és usina, cada tipus de bolet que volem fer necessitaríem tipus de fustes diferents. L'únic que hauríem de fer seria agafar un trosset, com t'he dit, una ungla de petita, posar-la aquí dins d'aquest fong i inocular-lo durant 21 dies més, igual que la placa Petri. Inocular-ho. I això, 21 dies? 21 dies. Són els processos naturals de sinoculació. I s'acabarà convertint en això? 21 dies després s'acabaria convertint en una calaix. En fosc, en nevera o...? En condicions d'incubadora. Fosca, temperatura, humitat, que ja l'hem posat aquí. Temperatura controlada, s'entén, no? Temperatura controlada, entre 25 i 30 graus. I fosca durant 21 dies. I això és l'estat previ perquè d'aquí surtin els bolets, no? Això ja està llest, ja està a punt. Només han d'obrir aquest sac i els bolets començaran a créixer d'aquí. I ho puc veure, això? Sí, clar, aneu a veure. Bueno, doncs ara hauríem de posar aquest sac dins una sala de fructificació. Segonet, no pots dins? Perfecte, amb un miro. Perfecte. Ostres, tu! Ja tindríem un de florit. Quina meravella. Això era aquell sac? Ara aquell sac. 21 dies després? No, ara 12 dies. 12 dies? Dies després canvien. En 21 deu ser així, això. Sí. I ara des d'aquí... Sí, ara aquest l'hauríem de rompre un pot de per baix i en podríem treure un. Ostres, ho puc agafar? Sí, clar. Ostres, però això és un bolet de veritat, tu. Vull dir que... La mateixa, el mateix que han començat que quedin les espores, quina passada. Han arribat a una gírgola de carn. Quina passada. I això ara ja ens ho podríem... I això ja estaria a punt per menjar. Per menjar. Bueno, aquí no es passa gana, aquí a bolets de Menorca. No, mai. Molt bé, doncs anem a la cuina, a veure què fa el teu pare. Si vols, anem a la cuina i anem a veure què fem amb els bolets. Molt bé, som-hi.